Abat. Perfecte, moltes A veure, gràcies. la tercera entitat serà COP57, Societat Cooperativa Civil Limitada. És una cooperativa de serveis financers ètics i solidaris que té com a objectiu principal contribuir a la transformació social de la nostra economia i de la nostra societat. Ens en parlarà l'Arnau Galí. I a l'Arnau Galí li farem una pregunta i és quina implicació amb les necessitats del seu entorn social i territorial en promoure l'economia local té? Consideren que la proximitat pot tenir un paper estratègic clau per la seva entitat? Bona tarda. Gràcies també a nosaltres per convidar-nos. Jo soc l'Arnau Galí Montiel i soc soci col·laborador de COP57 i actualment tinc el plaer de formar part del Consell de Secció Territorial de Catalunya i COP57 és una cooperativa, una societat cooperativa catalana limitada, com bé heu dit, en aquest cas de serveis, concretament de serveis financers, i a nosaltres ens agrada recordar els orígens perquè COP57 ve de la lluita sindical i és a partir de la lluita d'un grup de treballadors i treballadores de l'editorial Bruguera, que l'any 86 va fer fallida. Doncs 10 anys després, l'any 96, amb les indemnitzacions d'haver guanyat la batalla sindical, en aquell cas els patrons de l'editorial, van poder fundar una societat cooperativa, que per aquella aleshores no era tan comú, i en aquest cas la van voler dedicar a aquesta cooperativa a generar projectes i a tenir, a generar, o sigui, a donar serveis financers en els projectes que poguessin sortir i en aquest cas donar-li la cobertura de serveis financers. Llavors nosaltres ens dediquem, primer és això, una de les coses que parlàveu ara últim amb la Núria, era el fet aquest que FIARE se sustenta o està sota el paraigua en tant que banc, està sota el paraigua del Banc Central Europeu. Nosaltres no, nosaltres ens regim per la llei de cooperatives catalana, malgrat operar a bona part del territori de l'estat espanyol. Llavors, no estem subjectes a la cotilla que obliga el Banc Central Europeu. Llavors, nosaltres simplement el que fem, després us podré entrar en detall, és recollir estalvi tant de personalitats jurídiques com de personalitats físiques, tant d'empreses, col·lectius, entitats, associacions, com de persones individuals, com és el meu cas, per traslladar-ho, per donar aquesta cobertura de finançament a les entitats de l'economia social i solidària que ho requereixin. Llavors, aquest era a grans trets, aquest seria el nostre model de funcionament en tant que cooperativa. Llavors, m'agradaria que em repetissis la pregunta perquè volia fer aquesta introducció per posar-vos una mica en context i en el marc del qual us vinc a parlar jo. Bé, doncs faré una cosa, te la canviaré una mica. Vale, perfecte. A veure, tenim entitats jurídiques o entitats o persones físiques que dipositen els seus estalvis perquè creuen en el vostre projecte i tot plegat. La meva pregunta és, hi ha prou projectes als quals destinar tot el finançament del que teniu disponibilitat? Aneu curs de disponibilitat o aneu curs de projectes? Doncs ara mateix anem molt curs de projectes, la veritat. Nosaltres, a veure si estic aquí buscant-vos dades, les més recents del 2019, nosaltres vam donar 19 milions d'euros en préstecs, però de capital social la cooperativa en té molt més. Llavors, nosaltres, una de les feines per les quals estem intentant donar-nos a conèixer més i millor participant d'activitats com aquesta en la que ens heu convidat, doncs és per explicar com funcionem i per explicar a les entitats que ho requereixin
que disposem de capital per donar-los un cop de mà. Aquest capital, òbviament, està subjecte a una sèrie de requisits necessaris perquè COP57 hagués pogut, o sigui, estigui a punt de celebrar el seu 25è aniversari, si tot va bé l'any vinent, que esperem que ens puguem trobar i ens puguem abraçar com ens mereixem i com ens agrada les finances ètiques, però la proposta i la idea és aquesta, donar-nos a conèixer perquè estem apurats de projectes. Llavors, nosaltres la idea és donar-nos a conèixer tant com podem per poder arribar a tot arreu on se'ns pugui requerir. És obvi que el món de l'economia solidària tampoc, de moment, a nivell de xifres totals, és molt qualitatiu, però, per desgràcia, no gaire quantitatiu encara. Per tant, això es tradueix, òbviament, amb les demandes a les finances ètiques. També hi ha un altre tema que val la pena remarcar, que és el fet que el teixit de l'economia solidària, per exemple, no és un teixit molt industrial o no és un teixit que té molta necessitat de capital i d'injecció de capital provinent de les finances. Per tant, l'economia solidària està molt basada, per exemple, en l'economia de serveis i els serveis es poden fer relativament fàcilment a través d'un ordinador i des de casa gairebé. Per tant, la infraestructura o la inversió que cal fer no és molt grossa. Llavors, segurament part del problema és aquest doble, que tant que l'economia solidària no és gaire gran com que les necessitats de capital i les necessitats d'inversió no són molt extenses ni molt quantitatives quan ho són. Tot i així, repeteixo, COP57 té l'honor de poder dir que el 2019 vam poder donar gairebé 19,5 milions d'euros en préstec a entitats que ens ho van requerir. Entenc, com has dit, que no era una... O sigui, que vosaltres treballàveu en tot el territori espanyol. Per tant, no sé si ho entenc correctament, però la proximitat no és un element estratègic clau per vosaltres. O sigui, o és més l'element social, la solidaritat, que no pas la proximitat. O fem un mix? Fem un mix. Nosaltres el que sí que tenim mancomunat són els recursos econòmics, el capital social. El que passa és que a partir d'aquí no hem aconseguit aterrar més que el que actualment anomenem les comunitats autònomes. La secció territorial de Catalunya, per exemple, que és la més important amb força diferència a nivell del que encara és estat espanyol, doncs és la que, d'alguna manera, regeix sobretot el que passa a nivell de Catalunya. Llavors, també tenim implantació a Madrid, implantació a Euskal Herria, tenim implantació a Galícia, a Andalusia també està agafant molta potència. Tenim els recursos econòmics mancomunats i cada secció territorial té els seus òrgans de govern. D'acord? Llavors, la territorialitat fins ara hem aconseguit que sigui aquesta. Hi va haver un intent molt interessant que jo crec que val la pena explicar, que va ser l'intent de créixer cap avall, créixer cap a les arrels i intentar arribar, com a mínim, per exemple, a alguna cosa similar a les comarques. I vam tenir una experiència molt potent, per exemple, amb un grup de treball inicial del que vindria a ser el Barcelonès Nord, Gramenet del Besòs, el que actualment és Santa Coloma, Sant Adrià, Badalona, que el que van fer, per exemple, el grup territorial, quan va aconseguir articular-se d'alguna manera i treballar conjuntament, el que van fer és agafar tots els interessos, el que acostumem a anomenar interessos, de tots els estalviadors i estalviadores d'aquell territori, els van ajuntar i els van dipositar a un projecte concret, en aquest cas, el menjador popular de l'Ateneu Julià Romera, de l'Ateneu Popular Julià Romera de Santa Coloma.
Això no ha acabat d'arrelar del tot. Llavors, la nostra implantació territorial, de moment, i la sobirania principal recau en cada Consell de Secció, en aquest cas territorial. Per tant, és aquest mix que comentàvem. Deixa'm fer-te una pregunta amb dues i si pots intenta respondre una mica en brevetat i si no ho deixarem per la taula de debat. Perfecte. A mesura que anaves parlant m'ha vingut al cap que en el moment actual, degut a la situació sanitària que tenim, s'està donant una situació, diguem, dura, per no dir crítica, en quant al tema dels ERTEs i en quant a gent que es veu amb una problemàtica considerable. I això fa que alguns d'ells, bé sigui amb algun petit estalvi propi o bé sigui amb el suport d'alguna entitat com a vosaltres, es veuen potser impulsats a intentar generar el seu propi negoci i no haver de dependre d'ERTEs que no es paguen tard, o es paguen malament, etc. Perquè tu m'has parlat de que teníeu més recursos que projectes. Llavors, el mecenatge tampoc no us ajudaria massa, perquè si seguiu tenint excedent de diner, el que hi hagués una llei de mecenatge que afavorís que més iniciatives us donguessin diners, seguiríem tenint el mateix problema. Aquesta situació que es dona ara, sobretot en proximitat, creieu que us és favorable? O sigui, penseu que hi podeu col·laborar amb això, amb donar petits crèdits amb gent que vulgui arrencar la seva iniciativa partint d'una situació de penúria? Bé, una mica d'aquí venim. Aquest és l'origen una mica de COP57 i en bona part de moltes de les iniciatives de l'economia solidària. Llavors, nosaltres no tenim la finalitat o la funció d'ajudar a néixer aquests projectes. Nosaltres tenim la finalitat o la funció de donar suport econòmic en aquests projectes que neixen. Llavors, nosaltres el que sí que estem, per exemple, és en contacte amb la xarxa d'ateneus cooperatius, per exemple, que sí que tenen la voluntat i la funció de donar espai i d'acompanyar a la creació de projectes. Llavors, nosaltres els hi podem explicar com funciona COP57 i veure de quina manera els hi podem donar sortida, perquè funcioni COP57 els diners han de poder tornar de la manera que sigui a les arques i aquesta manera no pot ser una manera usual com ha fet la banca tota la vida, sinó que ha de ser d'una manera ètica. Llavors hem de tenir en compte, llavors el que hem fet és generar eines, per exemple, com ara la Fundació COP57, que és una eina que serveix tant per recaptar fons com el mecenatge que tu plantejaves, recaptar fons sense haver de fer cap retorn a la cooperativa i alhora donar sortida a projectes d'alta complexitat. I alta complexitat també entenem que poden comportar un alt risc de que no retornin els calés perquè el projecte és complicat. Pot ser molt potent socialment, però pot ser d'un elevat risc per qui inverteixi. Llavors ens hem inventat l'eina de la Fundació que d'alguna manera permet recollir diners sense els compromisos en els que els ha de retornar COP57 amb les seves sòcies col·laboradores i permet invertir en projectes altament d'un impacte social espectacular i molt potents, però d'un elevat risc. I com això, doncs, moltes altres històries que ens hem anat inventant any rere any i que s'han anat inventant els i les sòcies de COP57 per fer front a les necessitats de cada moment. Molt bé, Arnau. Moltes gràcies. Seguirem parlant a la taula rodona.